Hola, bona tarda a tots i totes. Una setmana més, un dimarts més, sortim a prendre els carrers i a recuperar una mica les dinàmiques de lluita. Avui volíem centrar la concentració en temes de serveis públics i és per això que hem convidat a dos col·lectius que representen molt bé aquesta lluita. D'una banda ha vingut gent del CAP del carrer Roger, ens explicaran la problemàtica que ells pateixen a la sanitat. I d'altra banda ha vingut la Ingrid, una companya de la CGT, a explicar-nos com estan patint les retallades en el camp de l'educació i l'ensenyament. Sense més us passo el meu. Bona tarda. Nosaltres som l'Eugeni, que està aquí mirant la foto, la Cristina i jo soc l'Èlia, som treballadores del CAP Roger, del barri de Sant Badà, i venim a explicar per què sortim cada dimecres a les 2 a la porta del CAP a manifestar-nos. A Catalunya, el 2010, es va retallar en més de 1.500 milions d'euros el pressupost del Departament de Salut i es va baixar un 5% el sou del personal sanitari. Les retallades dels governs de CiU es van veure agreujades per les reduccions en el pressupost en sanitat per part dels diferents governs de l'estat espanyol. El 2012 la inversió va disminuir un 6% i l'impacte va ser major en atenció primària, que es va situar en un 13% de la despesa en sanitat, que és molt per sota del 20% recomanat per l'OMS. Encara arrosseguem les conseqüències d'aquestes retallades, com la reducció de 1.000 professionals de primària. Aquesta situació de mancança de recursos i de forta precarització laboral ha afectat a l'hora de fer front a la crisi sanitària provocada per la Covid-19. La crisi també ha demostrat que no tenir el control públic de tots els recursos de salut genera inequitats inassumibles i ha deixat ben clar que cal refer el model per assegurar-nos la vida i fer-lo 100% públic. Les treballadores del CAP Roger som un equip de professionals sanitaris que hem estat fent la nostra feina durant la crisi, adaptant-nos a les circumstàncies i als canvis constants per tal de continuar al costat de la població atenent els problemes de salut. Des del CAP hem classificat la gravetat de casos Covid, derivant a l'hospital quan convenia, fent seguiment telefònic estret dels casos lleus, hem visitat a domicili, hem atès situació d'últims dies, hem trucat les persones grans fràgils, ens hem fet càrrec d'una residència de gent gran, ens hem coordinat amb hospitals, sociosanitaris i hotels de salut, etc. Des del maig estem fent PCRs i estem atenent altres problemes i patologies, però mantenint unes mesures de seguretat estrictes. Ben aviat hem començat a atendre els problemes socials i econòmics derivats del confinament. Molts d'ells es cronificaran i acabaran generant més patologia. Algunes de les companyes hem estat aïllades per símptomes del virus o per contacte amb malalts sense protecció i tots nosaltres hem sentit por d'emmalaltir, incertesa i frustració al veure que no teníem el material suficient quan tocava. La gestió per part de la Gerència Territorial de Barcelona s'ha fet amb poca previsió i no ha facilitat la nostra feina. Tot plegat ha estat més fàcil gràcies a la gran feina del nostre equip directiu. També el fet d'haver treballat ben equip, ja que tots els estaments, GIS, que és el personal de gestió i serveis, infermeria, treballadora social i medicina, hem col·laborat amb voluntat i professionalitat. Les professionals del CAP Roger creiem en un sistema de salut 100% públic i de qualitat on la primària n'ha de ser la base. Les nostres reivindicacions van en línia amb les del moviment Sanitàries en Lluita, Rebel·lió Primària i FOCAP. Per això, com a molts altres centres sanitaris, sortim cada dimecres a les 2 a la porta del CAP per reivindicar millores en les condicions laborals, increment de recursos personals i materials i un nou model de sanitat que es resumeix en els següents 5 punts. 1. Les persones i la seva salut davant de l'economia. Les desigualtats en salut deriven de les desigualtats socials. Cal invertir en determinants socials de salut. 2. Enfortir l'atenció primària i la salut comunitària com a protagonistes del sistema. 3. Totes som sanitat. Una sanitat, un conveni. Les residències i totes les cures de les persones són sanitat. 4. Investigació, recerca i farmàcia 100%
100% públiques. 5. Fora la privada de la pública. Gestió, provisió i titularitat 100% públiques. Us convidem a venir cada dimecres a les 2 davant del Cap Roger per reivindicar plegades els nostres drets i la sanitat. Deixem algun fulletó per si voleu més informació i moltes gràcies.